A CaixaBank volem que estiguis al dia de tota la informació rellevant per als accionistes. Per això, des de la relació amb accionistes, posem a la teva disposició al nostre web corporatiu caixabank.com el servei d'informació a l'accionista. Un espai on trobaràs informació detallada sobre l'evolució de les accions, la conjuntura econòmica, informació corporativa i totes les novetats i avantatges per als accionistes de CaixaBank. Accedeix al servei d'informació des de l'espai de l'accionista del nostre web corporatiu i subscriu-te per rebre a la teva bústia de correu electrònic els continguts que més t'interessin. Fer-ho és molt senzill. Després de completar les teves dades personals, selecciona la informació que vols rebre. Tot seguit, consulta la teva bústia de correu electrònic i comprova que t'has subscrit correctament al servei. A l'espai de l'accionista podràs subscriure't o consultar en línia els següents continguts. La newsletter d'accionistes CaixaBank, on trobaràs informació corporativa i les últimes novetats presentades d'una manera visual i interactiva. O bé els informes periòdics de les accions. Cada dilluns actualitzem l'informe setmanal amb l'evolució de les accions. I a principis de mes elaborem i posem a la teva disposició l'informe mensual. També pots subscriure't a les novetats corporatives i rebre, entre d'altres, els resultats trimestrals. A més, si t'has subscrit al nostre servei d'alertes per SMS, rebràs tota la informació rellevant al mòbil. Segueix-nos al canal de Twitter per accionistes i no et perdis cap de les nostres novetats. CaixaBank, sempre al costat dels nostres accionistes.